Hola, sóc l'Estanis Alcobé i Martí, president de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Us vull presentar un treball on coneixereu 130 publicacions. Les 130 publicacions que agrupa la nostra associació i que són la premsa de casa. La premsa comarcal és una premsa que nosaltres hem volgut fer nostra des de dos punts de vista, per poder informar i per poder mantenir la llibertat com a poble. Perquè és l'única premsa que des de sempre parla i escriu en català pensant en català. Vosaltres sereu testimonis de tot el que s'ha pogut fer i de tot el que es fa, del que es publica, com es redacta, com es busca la notícia. La premsa comarcal és llisa, serena, transparent. Conegueu-la. Posar en marxa l'edició d'un periòdic no és una feina senzilla. Elaborar un producte que cada número ha de ser diferent requereix de l'esforç i la dedicació de molta gent que treballa moltes hores per tal que el dia que toca la publicació arribi a tots els racons de la comarca. L'Associació Catalana de Premsa Comarcal és l'entitat de la qual formen part la pràctica totalitat de totes les empreses i entitats editores de premsa dedicada a la informació general local i comarcal que s'edita a Catalunya. Les publicacions de l'associació són de pagament i en català. La paraula escrita és un dels vehicles més importants de promoció del català i de la informació de proximitat, i aquests són els objectius que ens hem marcat com a associació. Premsa local, bon dia. La premsa local és això, és confiança i és proximitat, i és el que nosaltres en diem la premsa de casa. Des de l'associació i des de la fundació intentem endegar totes aquelles iniciatives i actes i activitats que són de suport per a aquests editors de premsa local i comarcal i també a la seva vegada pels seus lectors de premsa de proximitat i de premsa en català. La periodicitat de les publicacions, però, és lliure. A l'ACPC hi ha periòdics de difusió diària, bisetmanal, setmanal, quinzenal, mensual, bimestral i trimestral. Hola, bona tarda. Soc la Olga, de premsa comarcal. Rita, et truco perquè em confirmis la teva assistència a la reunió de junta del proper dia 9 de gener? Sí. Amb 32 capçaleres a la demarcació de Tarragona, 16 a Girona, 22 a Lleida i 60 a Barcelona, l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, des de la seva seu al carrer Hospital, al número 110-112 de Barcelona, gestiona la creació de serveis i d'infraestructures de suport per a la premsa comarcal, que amb un 89,6% d'audiència s'ha convertit en un dels principals mitjans de comunicació a tot Catalunya. L'ACPC està composta per 11 membres de la Junta, els quals està presidida pel senyor Estanis Alcobé i Martí, del grup El Punt. Després té 3 vicepresidències, un secretari, un tresorer i els restes de la membre són vocals i una adjunta presidència. En aquesta aula doncs, estem tirant endavant, i de fet ja ho hem fet, un parell de postgraus amb la Universitat Autònoma de Barcelona, la qual doncs, està escrita una aula de formació amb l'autònoma, i aquí fem també diferents activitats i seminaris, com podeu veure, doncs, amb 16 ordinadors, tots ells connectats en xarxa i amb internet per poder fer diferents activitats. A més, des de l'associació es creen iniciatives en benefici de la premsa comarcal, a més de promoure la seva presència pública i conjunta. Per aconseguir tot això, des de l'associació posem molt d'èmfasi en la creació de serveis i d'infraestructures de suport a la premsa comarcal. És molt important tenir els mitjans per tal de poder oferir als nostres lectors unes publicacions de la més altíssima qualitat. La
L'any 1980, diverses publicacions comarcals de tota Catalunya van creure que era necessari crear una entitat aglutinadora per tal de potenciar la seva força col·lectiva i, a més, obtenir el reconeixement d'institucions tant públiques com privades. Els lectors ja els hi atorgaven un merescut reconeixement als quioscs, així que associar-se per aconseguir uns objectius comuns va ser un pas lògic. Intentem bàsicament promocionar aquesta premsa. D'aquí ve, doncs, per exemple, que enguany s'ha creat el pla de màrqueting de la premsa comarcal, que és intentar publicitar totes aquestes capçaleres, les 130 que parlàvem anterioritat, sota un únic nom, que és el de premsa comarcal, sota una única marca, que és la de premsa comarcal, que s'ha d'entendre com una capçalera virtual, no virtual entesa perquè estigui a internet, sinó virtual en el sentit que sota 130 capçaleres hi cap un únic nom, que és la premsa comarcal. La premsa comarcal és un tipus de premsa molt específic que només es dona a Catalunya, amb capçaleres que fins i tot han arribat als 150 anys de publicació ininterrompuda. La premsa comarcal es defineix principalment per la forta identificació amb el seu entorn i els seus lectors. En un món tan competitiu com el del periodisme, sorprèn que les publicacions locals i comarcals tinguin tant d'èxit. La resposta es troba en el cor de les nostres publicacions, en el que la diferencia de les publicacions nacionals. Eleven a la categoria de notícia allò que passa desapercebut a mitjans d'abast nacional. Notícies que són properes i reals per la gent que les viu. La premsa local i comarcal dona informació general orientada a un barri, una població, una comarca o diverses comarques del territori dels Països Catalans. El primer congrés de l'associació es va fer a Canyamars els dies 15, 16 i 17 de maig de 1981, amb la participació d'un 70% dels periòdics que sortien més d'un cop a la setmana, un 43% dels setmanals i un 35% de les mensuals, bimestrals i trimestrals. L'ACPC va quedar finalment inscrita en el registre d'associacions el dia 30 de juliol de 1982. L'associació ja ha celebrat els seus 25 anys. Per començar a preparar l'edició d'un periòdic, es fa el que s'anomena un consell de redacció. Es tracta d'una reunió que serveix per decidir els continguts de l'edició. El consell de redacció també es reparteix la feina. Un cop revisat tot el calendari d'actes, el redactor en cap o els directors són qui donen el vistiplau als temes que es presenten. Un cop decidits els temes, redactors i fotògrafs surten a buscar la notícia, ja que són ells qui documenten i il·lustren les notícies que llegim. I l'altre és per a les aigües residuals. Els redactors s'encarreguen de les notícies corresponents a les seves respectives seccions, ja sigui una entrevista, la cobertura d'un acte, un article d'opinió o un reportatge sobre un tret característic de la comarca. El periodista investiga, es documenta, pregunta i recull tota la informació necessària per escriure la notícia. Ser periodista és una feina sovint vocacional. S'ha de tenir molt clar què és el que interessa al lector i abans de seure davant l'ordinador per escriure un article, s'ha de fer una feina d'investigació i plantejament de la notícia. Els lectors de la premsa comarcal són exigents, coneixen molt bé el seu entorn i la premsa de proximitat ha de reflectir-ho. Sovint, el lector és el nostre veí. Hem rebut una carta d'un lector acompanyada d'una fotografia que es queixa d'una rasa que hi ha oberta a davant de la central de correus que impedeix o dificulta que les persones, especialment les persones grans, puguin tirar les cartes a la bústia. Ara, amb una companya, anirem a comprovar sobre el terreny que les coses siguin com ha dit el lector i que en el procés de fer ell la carta i arribar-nos a nosaltres i demà que sortirà la veu de la noia al carrer, que no s'hagués arreglat el temps. Osona Comarca? Soc redactora d'informatius d'Osona Comarca i la meva missió és anar a buscar la notícia per explicar-la després als lectors.
Aquí a Osona Comarca funcionem de la manera que ens dividim les seccions diferents, perquè la nostra revista, el nostre diari té una part informativa i una part més de revista, i per tant es divideixen tant les seccions, que són fixes de cada setmana, com les notícies, que són més variades. En el cas de les seccions fixes, per exemple, Jo tinc salut i universitat, és anar a l'Hospital General de Vic a veure què hi ha, si presenten algun treball, si fan algun congrés, si hi ha algun curs que també a vegades es fa, no sé, de ginecologia, o etcètera, de qualsevol cosa, i llavors és que t'ho expliquin una mica, fer alguna fotografia si és que es fa allà en directe, tornar aquí a la redacció, escriure el que t'han explicat i muntar-ho amb el fotògraf i amb edició fins que tens la pàgina. Els periodistes de les publicacions de l'associació saben què interessa als lectors del diari, ja que ells ho viuen dia a dia com a periodistes i sobretot com a veïns de la comarca. Els redactors solen fer equip amb els fotògrafs, que els acompanyen als actes que han de cobrir. La feina dels fotògrafs és vital. El fotògraf és l'encarregat de donar la visió gràfica, s'encarrega de prendre fotografies per il·lustrar els articles. Vale, stay. Tornem i mirant cap aquí, les mans baix. Vale, mirant cap aquí. Quedats aquí, ei. L'associació es va crear per tal de complir uns objectius molt concrets. Calia defensar els interessos dels associats i del conjunt de la premsa comarcal davant altres publicacions de caràcter més global. A l'ACPC pensem que la premsa comarcal, la premsa de proximitat, és un mitjà imprescindible que s'ha de mantenir i cuidar. Nosaltres sortim un cop a la setmana, el diari surt cada dia, per tant requereix una plantilla en tots sentits molt més àmplia, però també està professionalitzada com ho estem nosaltres. En canvi, cap a l'altra direcció, en publicacions de periodicitat més laxa, la diferència és que aquestes publicacions són totes amateurs, es fan, diguéssim, no professionalment, la gent no s'hi guanya la vida, com és el nostre cas, sinó que es fa de més a més, i per tant això suposa una complexitat molt superior a l'hora d'elaborar les seves revistes, que encara que tinguin menys periodicitat, no per això deixen de ser més importants a la seva població. I aquestes necessitats, jo crec que en els darrers temps doncs, l'associació les ha sabut captar molt bé. Han tirat endavant aquesta marca que és Premsa Comarcal. Jo m'informo del que passa a prop meu. El que passa a casa, explicat pels de casa. 130 periòdics i revistes a tot Catalunya. Qualitat i continguts, i això no es regala. Premsa Comarcal, la premsa de casa. En definitiva, es tracta de canalitzar totes i cada una d'aquelles accions i activitats que puguin suposar un ajut a les publicacions que no estan aquí a Barcelona, i des d'aquí donar-los el suport i el cop de mà necessari. La premsa comarcal assegura fiabilitat en els continguts i estabilitat en la seva continuïtat. La premsa comarcal és estable, ja que el seu caràcter té molt a veure amb la zona on es publica. A més, assegurem credibilitat en els continguts, ja que el que més interessa és la realitat, explicar allò que passa al nostre voltant més immediat. La proximitat en les notícies i els lectors i la immediatesa en les notícies i els lectors són dos dels nostres punts forts. Els lectors saben que els periòdics de premsa comarcal trobaran notícies de casa seva, que potser han viscut de molt a prop. Per nosaltres, l'interès de ser membre de l'ACPC és perquè l'ACPC ha creat una sinergia de la premsa local i comarcal que ens fa més fort de cara a la pròpia administració autonòmica. No? I d'alguna manera, aquesta circumstància el que fa és reforçar cadascú dels els mitjans. Crec amb els postulats fundacionals de l'associació i penso que durant els últims anys se li està donant una activitat i un dinamisme indispensables per, repeteixo, aconseguir trobar solucions a dèficits comuns que a través de l'associació és més fàcil aconseguir-los. Als periòdics no hi ha només redactors i fotògrafs. Si aquests haguessin de fer tota la feina de recollir i difondre una notícia i haver-se de preocupar també en el seu aspecte a l'hora de publicar-la, haurien de treballar 24 hores al dia. Qui en realitat s'encarrega de definir i polir l'aspecte i la presentació de les publicacions són els dissenyadors gràfics i els maquetadors. Els dissenyadors s'ocupen de moltes feines.
una de les més conegudes és la de retocar les fotografies per treure'n les imperfeccions o adequar-les a la maquetació. Però hi ha moltes més. Els dissenyadors també s'encarreguen de crear gràfics o dissenys per il·lustrar les notícies, infografia, maquetar els continguts que han escrit els redactors o fins i tot, a vegades, de fer els anuncis publicitaris. Nosaltres el que fem és maquetar les pàgines perquè surtin al diari, o sigui, arreglar textos, col·locar les fotos amb el tamany que correspon i, per últim, doncs, fer els PDFs i el diari ja surt. No ens podem oblidar de l'equip d'administració. Els seus noms no apareixen a peus de foto ni signant articles, però sense ells no es podria tirar endavant una publicació periòdica. Ells s'encarreguen de totes les feines administratives, que no són poques. Fan les factures i duen la comptabilitat per tal que els comptes dels diaris sempre estiguin al dia. Atenen els clients i visitants tant en persona com per telèfon. Resolen els seus dubtes i gestionen les visites. Fan una funció de filtre eficient per tal de que els continguts externs del diari puguin arribar a les seves seccions de forma ràpida i correcta. Ho deixo això aquí, ja? Una publicació periòdica es financia en part pels diners que es guanyen amb la venda dels exemplars, però sobretot gràcies a la publicitat que hi trobem a les seves pàgines. Ser comercial en premsa no és altra cosa que anar a quedar amb els clients i oferir-los els nostres espais perquè puguin posar la publicitat que ells necessitin en cada moment. Cada publicació té els seus comercials que fan aquesta feina, sortint al carrer i buscant anunciants que saben que aquests anuncis seran més efectius, ja que funcionen a nivell local, per proximitat. Jo aquí estic més, no surto tant al carrer, sinó estic més atenent el particular, la persona que necessita buscar algú per feina. Tenc agències, el telèfon i l'e-mail són sobretot les meves eines i el tracte directe amb la persona que ve aquí a Taulell. Molt bé. Ja ho tenim llest? Doncs gràcies. Correcte? Molt bé, vagi bé. Adéu. Adéu. Els nostres ingressos provenen de la publicitat. Només així es pot sustentar i mantenir aquest mitjà d'una forma professional. Per tant, en aquest sentit, nosaltres, com a mitjà de comunicació, entre cometes, petit, tenim o tindríem problemes per arribar a grans marques perquè es publicitessin a la nostra comarca, i en aquest sentit, doncs, l'Associació Catalana de Premsa Comarcal penso que fa una gran tasca i és de gran ajuda per arribar, doncs, a institucions i a altres empreses de caire nacional català que, a través d'aquesta associació, canalitzen la seva publicitat als mitjans d'abast local i comarcal com el nostre. Els treballadors dels periòdics de l'associació s'ocupen d'enllestir les seves tasques per tal que la publicació estigui acabada per la seva data de sortida. Un cop definit els articles que es publicaran i el seu ordre per importància, es comencen a maquetar les pàgines de la publicació. Un dels aspectes més importants és la portada. S'han de trobar les notícies més impactants o importants per tal de cridar l'atenció del lector i, a més, donar-li una idea del que es trobarà a dins. La maquetació del diari es fa per ordinador. Abans les impremtes funcionaven amb motllos de lletra i enormes premses, però ara, amb els ordinadors, podem fer la feina de forma més ràpida i segura.
Els redactors no han acabat la seva feina, ja que encara han de revisar aquests arxius que s'enviaran a les impremtes per detectar possibles errors d'última hora. La maqueta de la publicació ha de passar, però, per una última revisió, la del director, que ha de donar el seu vistiplau abans que s'enviï tot. La meva feina com a director del Setmanal 3 de 8 consisteix bàsicament a coordinar la feina de tota la gent que hi treballem. El director sovint és qui imprimeix un caràcter i una línia editorial al producte, qui té l'última decisió sobre tota la feina que un equip de treballadors ha creat durant una jornada frenètica. El Setmanari Nova Targa és un dels socis fundadors de la premsa comarcal i precisament l'any que vam fer 50 anys, la revista, vam celebrar l'assemblea de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal aquí a Targa i aquest és el cartell d'aquell any. L'Associació Catalana de Premsa Comarcal crec que és bàsica, perquè les publicacions més petites puguin accedir a una sèrie d'informació, coneixements, ajudes, de subvencions, i fa que hi hagi una mica una posada en comú de problemes que tenen totes aquestes associacions, assessorament tècnic i jurídic i moltes altres coses que fa que la CPC sigui bàsica. Benvingut. En primer lloc hi trobem la recepció de la casa. Teresa, que està a la recepció. Just la primera estància que trobem aquí al primer pis és la redacció de la casa, antic magatzem de farina. La redacció està formada per 8 llocs de treball, política, societat, esports, cultura. Just aquí tenim els diferents despatxos de direcció periodística. Joaquim Rambla, el gerent i l'editor. I un cop deixem el que és la redacció, trobem tota la part de producció de publicitat i també de fotografia. Una sala de reunions. Just aquí, administració, recursos humans, el cap de recursos humans. Al fons hi tindríem el departament de difusió, tot el que són els servidors informàtics i el departament doncs, dels tècnics informàtics. A partir d'aquí tenim un office, fotografia, correcció, publicitat i tot lo imprescindible per a tancar el setmanari. Just a dalt de l'edifici trobem l'arxiu de la casa. I aquí ja s'acabaria la redacció en el que és l'arxiu, a destacar el col·leccionable històric dels molts setmanaris que portem al darrere. I és el departament de publicitat, Hilari i David. Just darrere l'arxiu trobaríem doncs, l'antic sistema que l'any 95 doncs, passa a ser informàtic del que és la manera d'arxivar de la casa. D'aquí ja tornaríem a sortir directament a la redacció, o sigui que, com podeu veure, és una redacció moderna, funcional i bastant operativa. Ja tenim la publicació enllestida, però encara dins de l'ordinador. Tot i que la tecnologia ha avançat moltíssim, per publicar un periòdic encara cal una de les passes que han estat unides a la creació de premsa des del seu primer moment, la rotativa. La rotativa ha de tenir una ruta FTP habilitada per rebre aquests documents via internet. Un cop arriben els documents, comença la feina a la secció de fotomecànica. Amb un programa especial, s'obren els documents i es posen les pàgines en l'ordre tal com aniran en les planxes per tal que quan es pleguin es puguin llegir adequadament. Un cop ripejats els documents, la informació s'envia al CTP,
Aquest és un dels punts on es pot veure amb més claredat l'entrada de les noves tecnologies al món de la premsa. CTP vol dir Computer to Plate i substitueix els fotolits. Ara es poden insular mitjançant làser directament les planxes des del document digital. No cal fer el pas intermig, el que redueix molt els costos i el temps de manufacturació. Per cada pàgina hi ha 4 planxes, una per cada color. Quan la planxa ja està feta, ja podem processar-la, troquelar-la i encarar-la de forma mil·limètrica als cilindres d'impressió de la rotativa. Tot està llest per passar a paper. Només queda donar l'ordre des del pupitre de comandament, on els tècnics revisen tot el procés. Sembla que avui en dia els ordinadors ho fan tot, però l'equip humà que controla les màquines que fan la feina és tan o més important que la maquinària. S'ha de posar el paper a les màquines, col·locar les planxes correctament, comprovar que tot estigui a punt i no hi hagi cap obstacle que pugui trencar la cadena de treball. A una rotativa es poden arribar a imprimir 1.000 diaris per minut. I és que una de les coses que més sobta quan veus per primera vegada un procés d'impressió és la velocitat i la potència amb què treballen aquestes màquines, sobretot quan penses que manipulen un material tan delicat com és el paper de diari. No pots ni creure la velocitat amb què entra el paper blanc i comença a integrar la tinta. Quilòmetres i quilòmetres de paper passen pujant i baixant a velocitats de vertigen, fins que gairebé, com per art de màgia, comença a sortir el producte acabat i plegat per la cinta transportadora. La tirada conjunta de totes les publicacions de l'associació arriba fins als 215.000 exemplars. La cobertura de la premsa comarcal a Catalunya és d'un 100%, arribant a les 41 comarques catalanes que tenen publicacions de premsa comarcal amb una audiència conjunta que supera els 700.000 lectors. Una de les característiques de la feina a una rotativa és que és nocturna. Si volem que la publicació surti a primera hora del matí, no hi ha cap altra opció. Però el periòdic acabat de sortir del forn, com aquell qui diu, encara ha de fer moltes voltes abans d'arribar a les nostres mans. Quan surten de l'estaquer, els periòdics es col·loquen en un paler i una encartadora afegeix els elements externs del diari, com suplements o publicitat comercial. I ja tenim el producte acabat. Només queda fer els paquets que es duran a botigues i quioscos, preparar els albarans i lligar els paquets amb la flejadora. El periòdic ja està llest per la seva distribució. L'esforç de fer cada número queda recompensat en veure les piles de periòdics als punts de venda i la gent marxar amb el seu exemplar sota el braç. El seu contingut, per proper, interessa a tots. Això ens impulsa també a treballar sense perdre mai la il·lusió del primer dia, els ideals que ens van portar a decidir posar en marxa la nostra associació per tal que els lectors trobin a les publicacions de premsa comarcal tot el que volen saber sobre el seu entorn més proper, la comarca. The glowing light will set things right. It's all right. Full moon, wait in vain. Love for sure, come with rain. Rain for sure. Jo m'informo del que passa a prop meu. El que passa a casa, explicat pels de casa. Thank you.
periòdics i revistes a tot Catalunya. Qualitat i continguts, i això no es regala. It's all right.